Bestia de pastura. Electrificat aquest fil? Sí. Les ovelletes s'han rentat. Pel torrent aquest. Negre, per què? Home, de moment negre... No. Si hi ha la vermella, vale, però... Però la vermella no s'ha disparat. No, de moment no. I això que ho posava? Que la vermella per aquí. Estan segon. Tercera casa. Bye.